què vas fer que no havies pensat mai que series capaç de fer? Conec una feniana. No m'ho crec. Conec una feniana que voldria veure morta. Qui és? Qui és? És un membre de la meva família. Una feniana a la teva família? Per desgràcia, sí. Qui és? La meva neta. La teva neta? La teva neta és feniana? Sí. Hòstia, quina mala sort. T'ofereixo la seva vida a canvi de la meva. Oh, que macabra! No m'agrada la meva neta. Em sembla que està decidida a destruir la nostra família. M'agradaria veure com li esclafes el crani de feniana contra la paret. Verge santa, em pensava que jo odiava els fenians, però tu ets encara pitjor. Voler veure la teva neta assassinada és xocant. Ho faràs Quina edat té? 5 setmanes. 5 setmanes? Vés-te'n a la merda, és un nadó que acabat de néixer, no penso matar un nadó que acabat de néixer, ni parlar-me. Hi ha una altra cosa que no t'he dit d'ella. Res del que em diguis farà que vulgui matar un bebè acabat de néixer. És en Jerry Adams. Què? És en Jerry Adams. Qui? La meva neta. És en Jerry Adams. Sí, és en Jerry Adams. En Jerry Adams? El president del Sinn Féin, sí. Ho diu en Jerry Adams! Jo també! Donaria el que fos per matar en Jerry Te Adams. n'estic oferint l'oportunitat. Però com pot ser en Jerry Adams un nadó? No ho tinc clar. Al principi em pensava que la meva filla se n'havia anat a llit amb en Jerry Adams. Que en Jerry Adams era literalment el pare de la criatura. Ostres, tot això devia ser molt trasbalsador per tu. Però ara crec que és encara més sinistre. Ara crec que el mateix Jerry Adams s'ha disfressat de nadó i que s'ha infiltrat amb èxit a casa de la meva família. Fas broma. Tant de bo fos broma. Això és exactament el que ell faria. El puto fenià espavilat. Però per què la teva família? No ho sé.